Diguem que la funció és una reflexió al voltant de l'ètica i sobre la possibilitat de construir-nos com a precisament éssers ètics o la dificultat que això pot suposar. I planteja la qüestió de la creativitat com a projecte que ens facilita aquesta possibilitat ètica. Benvinguts al circ de la consulta. Milite benvingut. Subtilesa que guió. La tendresa i el fast. El desamor i la negresa. Per això també a l'espectacle hi ha diferents números concebuts per diferents artistes, que són els saldos. Són compartiments estancos que parlen de diferents perspectives del tema en qüestió. En aquest cas, n'hi ha diferents escenes amb aquest denominador comú que seria el de l'ètica o el dubte que ens planteja ser ètics. El tatuatge és una manera més de crear. L'obra, sobretot al principi, d'alguna manera el que intenta exposar és que qualsevol tipus de creació ens pot servir de vaixell per a viatjar dins d'aquest vaixell de l'ètica. I els tatus i els altres números són exemples de creacions, de maneres de viure, perquè formen part de la teva manera d'estar i de ser. Però també l'espectacle que planteja és que no només es fa aquesta construcció ètica a través de creacions artístiques, sinó que es pot fer a través d'altres tipus de creacions, fer un jardí o estar enamorat. Els homes arrugats dels bancs dels ho veu i pum!